Bé, i després de 9 dies de festa, el pobre de mi ha posat fi als Sant Fermines d'enguany. Milers de persones joves s'han donat cita a la plaça consistorial per entonar amb espelmes el tradicional càntic i s'han llevat el mocador vermell per guardar-lo fins a la mitjanit ja del pròxim dia 6 de juliol. Els 8 encierros han deixat 2 persones amb ferides de banya i 40 corredors traslladats a hospitals per diversos traumatismes.